Aquest dilluns, 11 de setembre, és la data fixada per la Conselleria d'Educació per a l'inici del curs lectiu 2023-2024 a tota la Comunitat Valenciana. Una data que posa fi a l'estiu després de vora 3 mesos de diversió i vacances per als escolars de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Ja des de la setmana passada, centenars de professors han estat preparant el retorn a les classes a les desenes de centres educatius públics, concertats i privats que existeixen a l'interior alacantí. Molts d'ells sense saber fins a última hora on donaran classe degut al caos en l'assignació de places per part de la recent estrenada administració de PP i Vox. Un fet que no ha tingut massa conseqüències, a excepció de casos comptats als col·legis i instituts de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Diverses poblacions d'aquesta zona han estat anys donant classe en barracons, la immensa majoria dels quals ja han passat a la història gràcies a les inversions del pla edificant. Al bracal de Muro, ja estrenat, se n'han afegit el nou Bosco de Cocentaina o el Seip 2 de Castalla, que acull a 150 alumnes, encara que no compten tots els equipaments necessaris. El centre nou és tota l'alegria, tota la sorpresa, la meravella de tenir unes instal·lacions modernes, adequades i estrenar, però clar, també l'estrès, la pressa de que estigui tot a punt i encara que vulguis, doncs encara falten detallets i coses. Sí que m'he pegat una volta per les classes i pareix que els xavals i les xavales estan contents, estan relaxats. La comarca no para de créixer, sembla que no va en els temps, no? N'hi ha altres que tenen problemes de matriculació i així s'havia fet gran i aleshores avui havíem de resoldre aquest problema. Però també doncs això, tot el que siga que els col·les tinguin més espais alternatius, que no són només aules de treball, no? Necessitem biblioteques, ludoteques, laboratoris, aules del futur. Sí que ens ha afectat sobretot el que és el tema de la dotació, vull dir. Tenim demanat el material d'educació física, de música, des del mes de febrer i encara no ha arribat. Pel que fa als alumnes, avui és una jornada de reencontres, de nervis i, en alguns casos, de diversió. Són desenes de milers els alumnes que han encetat el curs als centres educatius de la muntanya alacantina en un any en el que s'apliquen noves i innovadores tècniques educatives per part del professorat. Tot per oferir la millor educació als alumnes, hagut compte de que ells representen el futur de la societat. Entre tots hem de fer l'escola nostra. Ara estem en un procés molt participatiu, volíem que l'entrada fos molt amable, i en un procés molt participatiu en què famílies, l'alumnat i els mestres fem que aquesta escola sigui aquesta escola que tots volem. La part emocional és fonamental, per tant, el que havíem plantejat és una activitat primer de cohesió de grups, hem fet jocs, presentacions, hem establit un poquet, hem començat a establir les regles del joc, perquè la idea és al ser una escola més xicoteta que tingui més llibertat, la lliure circulació, que explorar en els espais, i després ja ho has vist, hem fet una xicoteta festa per expressar-se una miqueta. I ahir has vist que n'hi ha de tot, no? N'hi ha creus que aquest llenguatge que és el ball i la música la gaudixen a manta i n'hi ha alguns que es retrauen més, però els obrirem més portes i més finestres per a que tots puguin expressar-se i estiguin còmodes. Només a la ciutat d'Alcoi són uns 14.500 els alumnes matriculats en els diferents nivells acadèmics. Per contra, localitats menys habitades hauran de seguir enviant els seus escolars a altres poblacions properes per a que puguen rebre formació.